Bé, bona tarda a tothom. La coalició Iniciativa Esquerra Unida presenta avui un acte per parlar d'un tema molt important per a la nostra població, però també per a la comarca, com és la possible construcció de l'autopista fins a Lloret de Mar, l'anomenada C32. La nostra coalició ha pres ja una postura clara sobre aquesta obra i jo el que us faré serà una miqueta la presentació i el Víctor us explicarà una miqueta el projecte que ens han presentat des de la Generalitat i l'alternativa que nosaltres presentem, perquè a nosaltres ens agrada dir no quan diem no, però al mateix temps donar una alternativa a un problema que som coneixedors que té la nostra població. Per tant, no ens quedem només amb el... dels desplaçaments dels ciutadans i ciutadanes de Blanes és en transport públic, un 8%. Ens trobem l'àrea metropolitana de Barcelona, que té uns percentatges del 37%, i també el que és la regió metropolitana o molt ample a Catalunya, que és d'un 34%. O sigui, estem molt per sota del que és la mobilitat en transport públic a Catalunya. Mentre que si comparem el vehicle, el cotxe, entre Blanes i Lloret o el que és Barcelona, ens trobem que el 64% de la població de Blanes es mou en cotxe, en transport privat, en cotxe en moto, mentre que a Barcelona aquesta xifra baixa més a la meitat, el 30%. O sigui, tenim un problema del model de mobilitat, del model en si. És a dir, que el transport públic a la nostra zona està absolutament fora de lloc les dades en quant al percentatge mínim, que seria ja no desitjable sinó òptim de mobilitat. Tenim un problema de transport públic, que és el problema que tenim. Ningú ha negat en cap moment que tinguem un problema de mobilitat. Sí, hi ha un problema de mobilitat. L'única persona que en els últims mesos ha negat que tinguem un problema de mobilitat també va ser en Lupe Áñez fa 15 dies, 3 setmanes, que va sortir a la premsa dient que a Blanes no hi havia cap problema de mobilitat, només puntualment a l'estiu. Doncs no, neguem la major, hi ha un problema de mobilitat i principalment és la manera en què la gent es desplaça, i és que no hi ha una alternativa de transport públic eficient per moure la ciutadania. I concretament sobre la carretera per la qual genera tot aquest debat de l'autopista, i és la carretera entre Blanes i Lloret, que és la G682. Ens trobem que de mitjana, i ara només per pinzar alguna dada, de mitjana ens movem que hi ha uns 20.000 cotxes cada dia entre Blanes i Lloret. D'aquests 20.000, un 78% són de gent que surt de Blanes i va a Lloret, o surt de Lloret i va a Blanes. L'altre 22% és trànsit passant, gent que principalment va de Lloret a Barcelona, gent que va de Blanes a Barcelona, gent que creua que ve de Barcelona cap a Lloret, és trànsit el que se'n diu passant. Però el trànsit intern, la gent que surt de Blanes i va a Lloret, suposa el 78% del trànsit, que això en números de cotxes són 18.000 cotxes responen al trànsit Blanes-Lloret i uns 4.500 és aquest trànsit passant. Ells el que diuen és que l'autopista absorbirà 6.000, 8.000 cotxes, quan la realitat és que ara mateix passen uns 4.500. Per això el que diem és, ojo, quan l'Abertis diu que paga gratis l'autopista a canvi de que preveu uns 6.000, 8.000 cotxes a l'autopista. Per què? Perquè aquestes dades no existeixen ni ara. O sigui, aquests cotxes no existeixen ni ara. Si fem l'autopista, Abertis fa la inversió i no pot recuperar el trànsit perquè no hi arriben els cotxes, qui haurà de pagar, efectivament, és o el pressupost de la Generalitat o continuar els peatges més enllà de l'any 2021, que després parlarem de la fórmula de finançament. En resum, i una mica perquè us feu també la idea, aquesta carretera arriba als 27.000 cotxes a l'estiu o baixa fins als 18.000 cotxes al gener. És a dir, és una carretera que canvia molt el trànsit al llarg del seu any. Però en resum, l'autopista que aniria des de la zona de Tordera on acabarà la C32 fins a Lloret, un ciutadà de Blanes o un ciutadà de Lloret no pujarà fins al ramal de l'autopista de Tordera, farà 7 quilòmetres cap a Lloret i tornarà a agafar un ramal per baixar a Lloret, perquè això suposa 11 quilòmetres de desplaçament, mentre que de Blanes directament a Lloret per la carretera n'hi ha 4. O sigui, difícilment anirà cap enrere a agafar l'autopista, tornarà a girar tota l'autopista i tornarà a baixar. És a dir, la majoria del trànsit continuarà. El trànsit que pot treure aquest projecte d'autopista és aquest 20%, però amb aquest 20% no resolem ni de conya el trànsit de la G682. La Nacional 2, al Maresme, té 15-18.000 vehicles al dia. La de Blanes a Lloret en té 20.000. I si traiem aquests 4.500 cotxes, ens quedem igual o pitjor que la Nacional 2 al Maresme. Per tant, no resolem el problema de col·lapse de la carretera, ni tan sols amb l'autopista.
Aquí una mica veieu els números, això és un document d'Abertis de la Generalitat, no és un document nostre perquè no us penseu que ens estem inventant les dades. Entre Blanes i Lloret, veieu, 24.000 vehicles al dia, de Blanes a Tordera xifren en 20.000 vehicles, o el trànsit que ells preveuen és aquests 9.000 vehicles al ramal de l'autopista. I per saber de què estem parlant, una mica us posem aquest vídeo pels que encara no coneixeu el projecte de l'Abertis. Tots aquells trams que si convertir-lo la carretera a autopista costaria molts diners, un túnel, un pont, tota aquesta infraestructura ja està desdoblada en 2 carrils més 2 carrils, és a dir, en format d'autopista. Per què? Perquè si ara mateix dibuixen la carretera però d'aquí 10 anys volen acabar fent l'autopista, només han de desdoblar, diguem-ne que dels 7 quilòmetres només n'han de desdoblar 2 o 3 perquè els trams més complicats ja estan fets en format d'autopista. Aquesta és la sortida, diguem-ne que el Vilar cau en aquesta zona d'aquí i va a buscar la zona de Sant Pere del Bosc, que està aquí. Aquest és el golf de les Alegries. Perdó, aquest és el bosc de l'Àngel. I ja veieu que aquí el que fan és tallar la muntanya, construir els 2 túnels, diguem-ne, de manera falsa, el que se'n diu fals túnel, primer construeixes el túnel i després ho tornes a tapar. Però ja veieu que l'afectació sobre la zona és prou important. Passat el túnel, ara veureu a la zona de l'Àngel, que el que ja és el golf actual és aquest aquí, que el que hi ha en aquesta zona és el desdoblament del que hi ha la sortida cap al ramal que tornaria a connectar amb la carretera de Blanes a Lloret. Aquí surt, entre cometes, un escalèstric que el que fa és connectar amb la rotonda de transport Pujol, on està la terminal. Diguem-ne que a la zona de Papalus. Ja veieu? El format, agafa l'enllaç i baixa cap a la carretera. I aleshores aquí sí ja agafa format de carretera, un cop arriba en aquest enllaç agafa format de carretera, passa túnel i arriba fins a la zona de les Alegries. Aquí ja aneu veient els desmunts que va fent. Ho han pintat de verd perquè es pensen que pintant de verd la gent no aprecia l'impacte, però vaja, malgrat que ho hagin pintat de verd, l'afectació del terreny està. I fins a la carretera de Lloret a Vidreres. Fins a la carretera de Lloret cap a Vidreres, el que va presentar a Abertis és Lloret, si esteu a favor de l'autopista, el que jo faré, la Generalitat, és construir-vos un túnel, aquests 2 quilòmetres que hi ha aquí, construir-vos un túnel d'1,5 quilòmetres sota la roca fins a arribar a Caracanyelles, que costa uns 100 milions d'euros. I això no ho paga Abertis, això diu la Generalitat que ho paga la Generalitat. Clar, és la Generalitat que no pot pagar les factures de les farmàcies la que diu que si construïm l'autopista, si deixem a Abertis construir l'autopista fins a Lloret, pagarà el túnel envoltant la zona de Lloret. Aquest fet és el que va fer que Convergència i Unió i Esquerra Republicana a Lloret de Mar desistissin de fer la consulta i diguessin que sí, que això era positiu per Lloret i per tant que es baixaven del carro de la consulta perquè si qüestionaven alguns l'impacte ambiental d'aquesta zona d'aquí, doncs que fent el túnel ja tot tenia sentit. No que facin tot això un túnel, sinó que ampliaran l'autopista fins a l'entrada de Canyelles a tocar de Tossa. Això es va presentar la primera setmana del desembre. La tercera setmana del desembre, el ple municipal de Tossa de Mar aprovava el projecte d'urbanització de les últimes 3 cales verges que queden a Tossa. I a més s'ha desencallat el projecte del port de Tossa de Mar. Que d'això en parlarem si recordeu de la primera part de l'inici, de que a cada quilòmetre d'autopista, els quilòmetres de zones urbanitzables noves que es van generant. Insisteixo, no són blocs de pisos per joves de Tossa de Mar, són xalets per la gent d'altes rendes de la ciutat que van colonitzant el territori, que el que acaba fent al final és inflar el preu del metre quadrat i al final és el que acaba fent que els joves o la ciutadania d'aquells pobles no puguin pagar el preu del metre quadrat d'habitatge de la seva ciutat. Per què? Perquè estan competint amb les rendes altes de la ciutat, de Barcelona, no amb les seves del poble, sinó amb les rendes altes de la ciutat. Aquest projecte tenia la previsió de licitar-se al març, això va caure, d'inici d'obres al setembre del 2015, això va caure, l'última data oficial que sabem és l'1 de maig voldrien començar a construir, però com que s'ha engegat tot aquest procés participatiu, doncs això està pressionant bastant a la Generalitat en quant a veure què diu una mica també el territori. I la previsió de durada de les obres seria de 2 anys.
Una mica a partir d'aquí sorgeix també tot el debat de què beneficia aquesta autopista, sense allargar-me. Ja us he explicat les dades al principi del trànsit que arriba a afectar, o trànsit potencial que podria passar a l'autopista, que són aquests 4.500 cotxes al dia. Per damunt del Waterwall, que connecta amb la zona del Rieral, aquesta ronda està prevista en el Pla General i és una de les alternatives que es presenten al fet de dir, que si no hem de ficar tot el trànsit que va de Blanes cap a Vidreres, hem de passar pel centre de Lloret. Doncs una de les alternatives que es planteja des de Lloret és la construcció de la ronda del mig, que diuen ells, que és aquest engroc d'aquí, que el que faria és evitar tot el trànsit per l'interior de Lloret. L'altra, que és la que se segueix mantenint, és el desdoblament de la carretera entre Blanes i Lloret, i ara us comentaré més en detall aquest tema. De la rotunda de transport Pujol fins a l'interior ja hi ha l'amplitud dels 2+2. De fet, fins a l'entrada de Santa Clotilde, cap a aquesta zona aquí ja hi ha 2 carrils més 2 carrils. I aquí hi ha 2 carrils de sortida més un d'entrada, una zona de jardineres i arbres i un vial de servei amb aparcament. De fet, hi cabria tranquil·lament un 2+2. I ara us comento la zona pròpiament de Blanes. Sé que es veu poc, després hi ha un altre plànol també que a veure si s'entén millor. La línia verda és la carretera entre Blanes i Lloret. Aquesta és la rotonda dels cinemes, de McDonald's, i aquesta és la carretera que hi hauria la ciutat esportiva i aquesta és la zona que va cap a Tordera. El Pla General de Blanes, ara mateix, el que ja ha aprovat i és vigent, és una ronda que surt de Mascremat, de la rotonda de la ciutat esportiva per damunt de Mascremat i connecta per darrere, passant per l'estació de tren i fins a la rotonda nova de la Plantera. Això és una ronda que hi ha dibuixada. La segona ronda, o avinguda que hi ha dibuixada, és una que surt des de l'estació de tren, que és l'actual avinguda de l'estació, però que el que fa és, passat el cementiri, li dona continuïtat fins al Pont Verd, fins a l'entrada de la zona del Mercadona. I també dibuixa una altra carretera que surt de la zona de Valldoreix i passa per damunt del que és Peixos Ros, passa per damunt de Masguelo, però l'actual de l'Ajuntament passa per dins de Calaguidó i va a buscar la rotonda de Masguelo. Doncs aquí el que hem dibuixat és que en comptes d'entrar per dins de Calaguidó, que entenem que una ronda de circunvalació, fer-la passar pel mig del barri és una animalada, el dibuix que hem fet és desviar-lo 50 metres cap a l'interior, cap a l'exterior de Calaguidó, per fer aquesta ronda de circunvalació que passés per fora del barri. És a dir, un dels problemes que teníem amb el desdoblament era que amb el trànsit que quedava dins de la carretera de Blanes i Lloret era que fent l'autopista o no, la congestió del trànsit es mantenia, i a més per l'interior dels barris. Amb aquesta proposta el que fèiem era una via que pogués relligar la zona, diguem-ne, les zones ja urbanitzades de Blanes, tant per la banda de Peixos Ros com Masguelo com Calaguidó, pogués unir la zona de Valldoreix directament cap a l'exterior sense haver de passar pel centre de Blanes i permetís que els cotxes que venen de Lloret o que venen de la zona de Barcelona cap a Lloret no haguessin de creuar l'interior dels barris de Masflorit, de Calaguidó, de Mascaloret, de Masmoixa Vilapetit o tot el nou eixample que està parat, la zona d'Escola de Forcanera, que és tota la jornada davant de Peixos Ros. I d'aquesta manera, una via que ja estava prevista ara mateix en el Pla General, el que fem és desviant-la, podem acabar oferint una alternativa al trànsit. Això és una alternativa d'autopista? Això no és només el projecte d'alternativa d'autopista. Amb independència de si s'acaba fent o no, que nosaltres intentem i lluitarem perquè no es faci l'autopista, independentment d'això, el fet aquest que ens permetria és donar una ronda que permetés connectar els barris de Blanes per l'exterior. Per què? Perquè al final la voluntat final és que aquesta carretera que actualment existeix al centre d'aquests barris, diguem-ne, més cap a l'exterior de Blanes o els d'última construcció, estem parlant dels anys 70, 80, 90, però en definitiva, el mateix procés que ha fet Lloret de convertir la seva carretera en carrer, tot el que és l'avinguda de la zona de Fanals i Santa Clotilde, que ha passat de carretera a carrer, puguem d'aquesta manera també convertir-lo de carretera a carrer, començar a posar-hi passos de peatons, començar a pacificar, a integrar en el que és la xarxa de poble, de ciutat, aquesta carretera. I de fet, fer aquesta ronda, tant per una banda com per l'altra, ens permetria generar, pacificar aquesta avinguda. Una mica també com a model de poble, al final, que el que ens permeti és començar a discutir com pacifiquem els barris a l'interior, com canviem aquest model de mobilitat. Autopista sí, autopista no. I nosaltres acompanyarem la nostra explicació del no a l'autopista
amb un sí a una variant que ja està projectada en el POU, que ja existeix, i que aquesta es farà igualment tant si hi ha autopista com si no hi ha autopista. Per tant, aquesta obra ja es pagarà, ja es farà. Amb aquesta història el que intentarem és que la pagui la Generalitat i que no la pagui tan sols l'Ajuntament de Blanes. Però bueno, dic perquè aquí també tenim unes fotocòpies que podem repartir, però que no surt la nostra proposta. I això s'ha de revisar perquè quan estigui penjat en la web de l'Ajuntament la nostra proposta també hi ha de ser-hi, sinó que no n'hi hagi cap de proposta. I perquè els que aneu a negociar allà doncs us heu de fer forts, si no aquí tenim molt viu. Llavors, a partir d'aquí, jo ja he vist algú que ha demanat paraules, si algú els aneu demanant i anirem contestant tot el que ens ha preguntat. Només un petit detall també per tancar, per part meva. L'actual proposta de Ronda Nord, o circunvalació, com se li vulgui dir, per fora de Calaidó, diguem-ne que és una revisió de l'acord que va haver-hi entre ecologistes en acció, entre diverses plataformes polítiques de Blanes i Lloret, i també amb Unió de Pagesos, que es va dibuixar una variant diguem-ne que sortia encara més al nord, més cap a l'interior. I aquesta variant el que feia és que en comptes de sortir de l'actual enllaç, el que feia és entrar més a prop, és a dir, per la vall, la de Tres Turons no, l'anterior, i entrava aproximadament uns 800 metres més cap a l'exterior del que nosaltres l'hem dibuixat. És a dir, una miqueta aquesta revisió que hem fet 15 anys després de la proposta que va fer Ecologistes en Acció, Unió de Pagesos i les entitats de Blanes i Lloret, una mica el que fem també és revisar aquella alternativa fins i tot que s'havia donat i fer-la encara amb menys impacte ambiental que fins i tot la que tenia aquella alternativa. Una mica amb aquests 15 anys també hem anat revisant els mateixos models d'alternativa que hem anat donant. Aquí volen enganyar amb aquest tema. Aquí hi ha una operació econòmica total. Abertis necessita fer quilòmetres perquè li vagin donant més allargament de concessió. I aquesta és la realitat. No hi ha cap altra excusa. Vull dir, cada vegada que Abertis ha fet 10 quilòmetres més, ha guanyat 10 anys més de concessió. I per tant, aquí hi ha un negoci puro i duro. I Abertis avui té un pes molt específic, mentre que segueixi governant, sigui Convergència, Junts pel Sí o el nom que s'inventi. Segueixen sent un negoci puro i duro. I per tant, a la gent de Blanes se li ha d'explicar. Però bueno, com que nosaltres no ens volem quedar amb el no, donem una alternativa. Sempre donem alternatives. No som gent del no per al no, sinó que diem, això no ens interessa, no ens agrada, donem aquesta alternativa. El tema és aquest, no hi ha més. Jo un dia vaig invitar algú que se sentés en el peatge de Santa Susana i comptés els cotxes que passen pel peatge de Santa Susana. Sí, tot en el peatge de Santa Susana i ves comptant cotxes, a veure quants n'hi ha. I d'aquests, quants n'hi-han a Lloret? Perquè una part venen a Blanes. Per tant, de què estem parlant?